Doncs reprenem la jornada i ara encetarem la ponència del Juan Carlos Moreno Cabrera. Juan Carlos és professor jubilat de la Universitat Autònoma de Madrid i és un dels teòrics de la lingüística més importants d'Espanya i un dels majors especialistes en la ideologia del nacionalisme lingüístic espanyol. Ha estat membre del comitè científic que la UNESCO va designar per elaborar el seu informe sobre les llengües del món i va ser investigador del projecte Eurotip sobre la tipologia de les llengües a Europa i finançat per la Unió Europea de la Ciència, la Fundació Europea de la Ciència. Defensor aferrissat de la igualtat de les llengües i molt crític amb la imposició del castellà als territoris en què no és propi, ha publicat més d'un centenar d'articles sobre semàntica i tipologia sintàctica i sobre la classificació, la situació, l'expansió i la desaparició de les llengües al món. També ha publicat una trentena de llibres, entre els quals destaquen La dignidad e igualdad de las lenguas, crítica de una discriminación lingüística, De Babel a Pentecostés, manifiesto plurilingüista, i una trilogia sobre el nacionalisme lingüístic espanyol. La ponència del professor Moreno Cabrera porta per títol Els mites lingüístics del supremacisme espanyolista. Però abans, com hem fet abans, escalfarem una mica els ànims amb un breu vídeo per ajudar-nos a enfocar el tema. Suprimiremos la normativa de normalización lingüística. Los libros de texto se editarán en nuestras modalidades lingüísticas, mallorquín, menorquín, ibicenco y formenterense. Se suprimen los libros de texto en catalán. Por eso ustedes nunca condenan a quienes se creen muy héroes por acosar a camareros, a dependientes, a sanitarios que desean expresarse en castellano en sus trabajos con total libertad y son sometidos a linchamientos. ¿Qué pasa? Que yo sí puedo trabajar en Madrid, en Huelva, en Murcia, pero no puedo trabajar en Baleares, ¿pero esto de qué va? Ese es el problema, que desde la estructura política el castellano no existe. A ver si usted va a Cataluña y ve un cartel de una administración autonómica, nacional, de todo en catalán, no en castellano. El poner una lengua aldeana en el mismo lugar constitucional del español, una lengua que hablan más de 600 millones de personas en el mundo, es una aberración constitucional. No es igualmente legal lo que no es igual. ¿Por qué? ¿Por qué el castellano tiene esa fuerza? Primero, técnicamente es la mejor. Eso lo pido con cariño. Que utilice la lengua común, que todos los que estamos aquí le podemos entender. No creemos un incidente. Entonces, si usted sigue en catalán, yo tendré que retirarle la palabra. Usted va a contestar en castellano. Si no quiere contestar en castellano, esto es muy sencillo. Se levanta, asume las consecuencias legales de su negativa a contestar y hemos terminado. Doncs res, professor Moreno Cabrera, quan vulguis. Moltes gràcies per la presentació. En primer lloc, vull agrair a la Plataforma per la Llengua, especialment a Òscar Escudé, president de la plataforma, i a Miquel Gil, per haver comptat amb mi per a contribuir a aquesta jornada sobre el supremacisme lingüístic espanyol. I precisament l'1 d'octubre, una data molt important pel poble català. En aquesta conferència parlaré dels mites i dogmes del nacionalisme lingüístic espanyol. Sí, aquí el tens, perdona. És molt important subratllar que aquesta ideologia no és patrimoni exclusiu de les ideologies polítiques de l'extrema dreta o de les persones i institucions nostàlgiques del franquisme. És present a les institucions de l'estat espanyol actual, des de la prefectura de l'Estat fins als poders legislatiu, executiu i judicial. Moltes de les decisions i accions d'aquestes institucions estan clarament determinades i dirigides pel nacionalisme lingüístic espanyol, instal·lat també en la majoria dels mitjans de comunicació dominants en l'estat espanyol. Per això és necessari denunciar aquesta ideologia amb la finalitat de fer conscient d'ella a una majoria de la població, el pensament de la qual està controlat en major o menor mesura i de manera més o menys inconscient per aquesta ideologia dominant. En primer lloc, caracteritzaré de manera breu aquesta ideologia, el nacionalisme lingüístic espanyol,
és una ideologia segons la qual l'espanyol és una llengua superior als altres idiomes amb els quals conviu o ha conviscut. En aquesta superioritat radica la raó de la seva imparable expansió tant dins de la península ibèrica com a dins les mars. A continuació, parlaré dels tòpics fonamentals del nacionalisme lingüístic espanyol. Per al nacionalisme lingüístic espanyol és necessari demostrar que aquesta llengua apareix en els escrits més antics que han arribat fins nosaltres. D'aquí sorgeix el mite del llinatge documental mil·lenari de l'espanyol, que es concreta en una falsetat filològica. Les glosses emilianenses estan entre els primers testimoniatges del castellà. El castellà és la primera llengua romans que es posa per escrit. En el lloc web de la Fundació Sant Millán de la Cogolla apareixen les següents paraules respecte d'aquestes glosses. Ninguna otra lengua conocida de extensión e importancia comparables a la española puede ser atribuida y asociada a un monumento y entorno natural tan singularizado y concreto como San Millán. En este marco surgió el primer ejemplo histórico de la lengua española, el primer pasaje de prosa continua, una muestra de un sistema lingüístico perfecto en sí mismo en razón de su utilidad comunicativa. Que fuerte. En aquestes paraules es concentren alguns dels tòpics de l'espanyolisme lingüístic que analitzaré en aquesta conferència. És necessari assenyalar també que en les glosses emilianenses hi ha glosses en basc, la qual cosa li serveix a l'espanyolisme lingüístic per col·locar el castellà al costat d'una llengua anterior a la romanització de la península ibèrica, la qual cosa contribueix a donar suport documental a la naturalesa mil·lenària de la llengua espanyola. No obstant això, la filologia fa temps que va demostrar que aquestes glosses no estan en castellà antic. Les glosses emilianenses, en opinió d'alguns experts de solvència científica reconeguda, com Ramon Menéndez Pidal o Rafael Lapesa, no estan en castellà, sinó en navarrès aragonès. Un segon tòpic és el de la superioritat intrínseca del castellà sobre les altres llengües veïnes. El nacionalisme lingüístic es basa en la idea fonamental que la varietat lingüística privilegiada, com a portadora de la unitat nacional, és superior intrínsecament per les seves propietats característiques internes a les altres i, per tant, està destinada a arraconar i eliminar a les altres varietats lingüístiques que, en un procés descrit des d'un evident darwinisme social lingüístic, no estan en condicions de competir amb aquella per ser menys aptes. La personalitat que va instituir i va donar credibilitat científica a aquest caràcter excepcional del castellà va ser Ramon Menéndez Pidal, qui va fer residir en les virtuts del poble castellà el triomf de la seva variant lingüística com a llengua nacional. Veiem alguns breus passatges dels seus escrits. En otras ocasiones, Castilla no sigue un rumbo lingüístico diverso de los otros territorios vecinos, pero observamos que en ella la evolución está más adelantada. Castilla muestra un gusto acústico más certero, escogiendo desde muy temprano y con más decidida iniciativa las formas más eufónicas. El dialecto castellano representa en todas estas características una nota diferencial frente a los demás dialectos de España, como una fuerza rebelde y discordante que surge en la Cantabria y regiones circunvecinas. Ciertos países muestran una orientación espontánea hacia la estabilización más decididamente que otros. Castilla se adelanta a todos los dialectos hermanos. Sin duda, expresaba Menéndez Pidal que la unidad fundamental del español, mayor, por ejemplo, que el de las otras grandes lenguas europeas extendidas por América, se debe en gran parte a la sencillez, claridad y firmeza de nuestro sistema vocálico. Si admetem la proposta de Menéndez Pidal sobre l'especial talent lingüístic que s'associa al castellà, no és d'estranyar que aquesta llengua tingui el sistema vocàlic més perfecte possible. Aquest tret del castellà no pot explicar en absolut la suposada expansió natural d'aquesta llengua. Si tenim en compte, per exemple, que el basc té també 5 vocals i, no obstant això,
no ha experimentat un procés de cap expansió a causa d'aquesta propietat. Al contrari, ha experimentat un procés de minorització per la imposició del castellà i del francès. El caràcter innovador de Castella no ho és només en el terreny lingüístic, sinó que té un àmbit molt més general. Diu Menéndez Pidal: la vida de un pueblo, digamos de una nación, se integra de fuerzas conservadoras y fuerzas progresivas, cuyo antagonismo y compensación determina la trayectoria histórica. Dentro de esta dualidad nace Castilla, en la España cristiana del siglo X, como fuerza innovadora que opera en todos los órdenes de la vida. Com resumeix el mateix Menéndez Pidal, en suma, la Castilla primitiva en su lenguaje, lo mismo que en la política y la guerra, lo mismo que en el derecho, se adelanta a cumplir una evolución que estaba destinada a triunfar. Iba guiada por un fino sentido selectivo que atinaba pronto con aquellas formas que más tarde prosperarían también espontáneamente en los dialectos circunvecinos, o con aquellas más peculiares que mejor podrían ser aceptadas por los demás. Com afirmen Emili Boix i Xavier Vila en el seu manual sobre sociolingüística catalana, la sociolingüística, i també la lingüística en general, ha superat les antigues explicacions pseudodarwinistes difoses, entre d'altres, per pensadors com Unamuno o Menéndez Pidal, que atribuïen la desaparició d'algunes varietats a les seves deficiències intrínseques i a la superioritat de les seves competidores. Com ja s'ha assenyalat repetidament, el mite de la superioritat intrínseca d'algunes varietats no era més que una coartada ideològica per justificar la imposició de les llengües oficials damunt dels grups lingüístics subordinats. Un altre tòpic es refereix a la idea que el dialecte castellà va experimentar un procés històric que el va transformar en una llengua comuna que sobrepassava el seu àmbit territorial original. És el mite de la conversió del castellà en espanyol. Amb el córrer dels temps, el dialecte local castellà s'ha convertit en un idioma qualitativament superior, ha passat de ser dialecte a ser llengua, ha passat de castellà a espanyol. La distinció entre llengua i dialecte no és lingüística, sinó sociopolítica, i es basa en el poder polític, militar i econòmic. És habitual entre els lingüistes citar la sentència que una llengua és un dialecte amb un estat i un exèrcit. A més, no és veritat que el castellà s'ha convertit en una nova llengua, ja que el castellà continua existint avui dia com a hereu del castellà antic, el castellà actual. L'espanyol no l'ha substituït, per tant, ni hi ha hagut tampoc cap conversió. Aquest és un dels punts essencials de l'espanyolisme lingüístic. La llengua espanyola ha arribat a convertir-se en la llengua comuna d'aquest estat gràcies a un procés natural de propagació per tota Espanya i d'acceptació entusiasta per part de les comunitats amb una llengua diferent. Aquesta idea no només apareix en discursos polítics d'institucions de l'Estat, sinó que constitueix una constant del pensament monolingüista espanyol que no només no es reconeix com a impositiu, sinó que es considera a si mateix lliure dels pecats del particularisme i secessionisme que atribueix a aquells que promouen i defensen alguna de les seves llengües pròpies, català, gallec, basc, asturià, aragonès. Per suposat, la idea que el castellà mai es va imposar a Espanya és clarament falsa, ja que durant diversos segles, abans i després de la dictadura franquista, l'ensenyament, per exemple, es va realitzar a Espanya de forma generalitzada únicament en castellà, sense que hi hagués cap espai per les altres llengües dels diferents pobles de l'estat espanyol. El mateix es pot dir de les institucions oficials de l'Estat, on el castellà ha estat durant segles l'única llengua acceptada. L'espanyolisme lingüístic es caracteritza per l'exaltació del concepte llengua comuna i la desacreditació del concepte llengua pròpia. Ambdós aspectes estan inevitablement units.
La presumpta obvietat del caràcter comú del castellà porta aparellada pels propis imperatius excloents d'aquest nacionalisme l'intent d'eliminar de les altres nacions un dels seus trets culturals fonamentals, la seva caracterització lingüística reconeguda als respectius estatuts d'autonomia. D'aquesta manera, a més, es contribueix a la justificació que determinades comunitats no constitueixen una nació que pugui desmembrar o dissoldre una nació espanyola monolítica i excloent. El discurs de l'espanyolisme lingüístic és particularment clar i transparent i porta un parell de segles sense canviar de manera substancial. Es continuen repetint els mateixos tòpics basats en la idea que el castellà és una llengua intrínsecament superior a les altres. És més fàcil d'entendre i d'usar, més útil, més universal. A partir d'aquesta suposada transformació, el nacionalisme lingüístic espanyol adjudica al castellà la propietat de ser llengua comuna basant-se en la seva intel·ligibilitat generalitzada com a propietat intrínseca de la llengua. D'aquí sorgeix el mite de l'espanyol com a llengua comuna. L'espanyol és la llengua comuna a Espanya perquè és l'única llengua en la qual tots els ciutadans de l'estat espanyol poden entendre's. El concepte de llengua comuna és absolutament central en la ideologia de l'espanyolisme lingüístic contemporani. Veient el que diu un dels teòrics d'aquesta ideologia en la seva obra Conceptos básicos de política lingüística para España, que es una propuesta para la política lingüística del Partido Popular. Este carácter histórico y social de lengua común de los españoles es un rasgo indiscutible, que se toma ineludiblemente como arranque de todo el planteamiento político de la cuestión lingüística. Toda acción estatal de política lingüística ha de tener en cuenta la realidad de que tenemos una lengua común de todos los españoles, que és, además, lengua internacional. Punt molt important per a aquesta ideologia. El castellano o espanyol, la llengua espanyola castellana, per precisar, y tres lenguas de cultura, nacionales pero no internacionales, catalán, gallego y vasco. Debe plantearse de modo muy claro la necesidad de apoyo a las lenguas de las comunidades autónomas, como un bien cultural amenazado por su propia debilidad. Quina lástima. Al mismo tiempo que ha de exigir la garantía de que ningún español sea privado del acceso a la comunicación común dentro de España y a la internacional, que en ambos casos solo el castellano garantiza. Aquest mite està tan fermament arrelat que molts catalanoparlants consideren que la seva llengua no pot ser entesa pels castellanoparlants, per la qual cosa usen el castellà per a dirigir-se a ells. Es tracta d'una subordinació mental descrita en aquests termes per Pau Vidal en el seu llibre El bilingüisme mata. El català, en el seu fur intern, està convençut que parla una llengua de segona categoria, perquè així li han fet creure durant generacions i generacions. Per això, canvia el castellà abans i tot que li demanin, com si pensés, és clar, com vols que aquest pobre, encara que fa 30 anys que viu aquí, s'hagi rebaixat a perdre el temps per aprendre una llengua de segona categoria que no serveix per res? Per a desmuntar aquest mite, basta una breu reflexió. Si, per exemple, les persones que només parlen gallec o català no han tingut, en general, grans dificultats per entendre els que només parlen castellà, perquè aquests no tenen la mateixa facilitat per entendre a aquells si les llengües implicades són les mateixes. Pot ser perquè els castellans monolingües estem menys dotats per entendre altres llengües històricament relacionades amb la nostra? Pot ser perquè el castellà és la llengua romans més fàcil que existeix? Per poc que es reflexioni un moment, es veurà que cap de les dues preguntes pot tenir una resposta raonada afirmativa, si no volen caure en greus i abominables perjudicis o en altres mites nacionalistes. Malgrat això,
malgrat això, existeix una exaltació desmesurada del caràcter comú intrínsec del castellà, fins i tot en els textos de persones especialistes en filologia i lingüística, com podem apreciar en el següent paràgraf d'un llibre sobre aquest tema. Lo cierto es que, quieras o no, constituye la lengua española la lengua común de los ciudadanos españoles. Más aún, en el supuesto de que alguna comunidad bilingüe se independizase del resto, el español seguiría siendo lengua común. Toma ya. Aquesta suposada superioritat intrínseca del castellà com a veritable llengua comuna i la suposada inferioritat del català com a llengua purament identitària i comunicativament excloent fa que el coneixement i ús correcte del castellà es consideri imprescindible i que el coneixement i ús correcte del català es vegi com un luxe perfectament prescindible. D'aquesta manera, si dic, per exemple, entenc bé el català encara que no el parlo bé, ningú considerarà que sóc un ignorant o un furibund nacionalista espanyol. No obstant això, si un catalanoparlant s'atreveix a dir que entén bé el castellà però que no el parla correctament, moltes persones diran que és un ignorant o un furibund nacionalista català. Pau Vidal, en el seu llibre El bilingüisme mata, descriu això de la següent manera. La llengua superior, àmpliament escampada i en procés de nativització, no es pot parlar amb cap imperfecció. Parlar espanyol amb traces de la llengua subordinada és sentit com una limitació. Els mecanismes de censura social fa temps que es van posar en funcionament, especialment entre la població escolar. Per tot plegar, els catalans s'han posat com a fita peremptòria fer desaparèixer tot rastre d'accent català, és a dir, amagar allò que faria visible la seva identitat lingüística. En el seu llibre, Pau Vidal cita les següents paraules de l'escriptor Ramon Solsona. En castellà les catalanades s'ofenen, mentre que en català les castellanades les hem de menjar amb patates. El bilingüisme hegemònic és un tipus de bilingüisme en el qual una llengua sobrevinguda se superposa sobre una llengua autòctona. Aquesta llengua sobrevinguda està associada a una sèrie de poders polítics, econòmics, culturals i administratius que no sols justifiquen l'establiment forçós d'un bilingüisme generalitzat entre les comunitats, la llengua autòctona de les quals és una altra, sinó que la fan avantajosa i fins i tot necessària per a moltes persones d'aquestes comunitats i, a més, la doten d'un prestigi i d'un atractiu que estimula la bilingüització de manera voluntària i fins i tot entusiasta. El bilingüisme hegemònic genera una ideologia supremacista que consisteix en l'exaltació dels valors de la llengua hegemònica i en la devaluació de les llengües autòctones, que manquen de les propietats positives associades amb aquesta llengua hegemònica o les tenen en molt menor grau. Aquesta situació de devaluació i falta d'estima cap a la llengua subordinada fa que s'estengui en la comunitat bilingüe un ús cada vegada més restringit i limitat de la llengua autòctona, la qual cosa pot portar fins i tot a la desaparició de la llengua subordinada. Per tant, el bilingüisme hegemònic es pot caracteritzar per les següents propietats. Ocasiona que el coneixement i ús limitat o defectuós de la llengua dominant es vegi com una greu deficiència, mentre que causa que es consideri com perfectament admissible i raonable el coneixement i ús limitat o defectuós de les llengües dominades. Genera desigualtat i lesiona els drets lingüístics de les comunitats que ho sofreixen. Produeix i promou una actitud menyspreadora cap a les llengües autòctones, la qual cosa redunda en la progressiva restricció del seu ús i coneixement. Crea situacions d'opressió cultural que pot provocar reaccions de resistència davant ell. La resistència cap al bilingüisme hegemònic és vista per la comunitat de la llengua dominant com un moviment reaccionari, particularista. En general, el bilingüisme hegemònic és un tipus de bilingüisme que
per la seva pròpia naturalesa, ocasiona i promou una situació de desigualtat i de marginació lingüística de les comunitats amb llengües dominades. Per això, la justificació del bilingüisme hegemònic es realitza mitjançant l'assignació d'aquests resultats de promoció de la desigualtat i de la marginació no al bilingüisme hegemònic mateix, sinó als moviments de resistència davant ell en les comunitats lingüístiques de les llengües dominades. El que margina i discrimina no és, doncs, el bilingüisme hegemònic, segons la ideologia que ho promou, sinó les activitats de resistència que posen en qüestió el domini de la llengua hegemònica o que intenten generalitzar la competència i l'ús de les llengües dominades. En el manifest per un veritable procés de normalització lingüística a la Catalunya independent, impulsat pel grup Koiné en octubre del 2015, es critica la ideologia bilingüista oficial en els següents termes, denunciant la ideologia política del anomenat bilingüisme, que s'ha anat inoculant des de les esferes del poder a tota la població catalana d'ençà del 1978, per justificar un règim jurídic establert per la Constitució i l'Estatut d'Autonomia, fent creure que la coexistència de dues llengües a Catalunya, totes dues amb un suposat mateix estatus d'oficialitat, igualtat de drets, és un fet natural, positiu, enriquidor i democràtic. En realitat, aquesta ideologia bilingüista no és res més que una forma d'encobrir i legitimar la subordinació d'una llengua a l'altra i en consegüent procés de substitució lingüística que pateix la societat catalana. La lentitud d'aquest procés fomenta entre la població el miratge que el bilingüisme social pot permetre el reeiximent de la llengua minoritzada i una situació d'equilibri permanent entre la llengua endògena i exògena. Denunciem les manifestacions d'alguns grups polítics que sota la capa de la ideologia bilingüista proposen per a la República Catalana que la normalitat lingüística actual continuï sent garantida i esdevingui la falsa normalitat de la República. Existeix, a més, una connexió molt estreta entre el nacionalisme lingüístic espanyol i el nacionalisme espanyol, que es pot detallar en els següents axiomes. La nació espanyola és indissoluble. La nació espanyola està associada de manera intrínseca i indiscutible a la llengua castellana, com a llengua comuna que es converteix per això en espanyola o en llengua espanyola per antonomàsia. En efecte, la nació espanyola és indissoluble, segons afirma la Constitució, i, consegüentment, segons han de mantenir les persones constitucionalistes. Catalunya, el País Basc o Galícia no constitueixen ni poden constituir una nació sobirana com a subjecte del dret d'autodeterminació. Això és incompatible amb la Constitució, incompatible amb l'espanyolisme. La nació espanyola, constitucionalment definida, es basa en la negació que altres comunitats considerades part d'aquesta nació siguin nacions. Són només nacionalitats, encara que habitualment no s'explica la suposada diferència entre nació i nacionalitat. En aquest sentit, aquest espanyolisme nacionalista és excloent. Es basa en la negació d'altres nacions i, a més, nega un dret fonamental de totes les nacions del planeta, el dret a l'autodeterminació. Aquestes idees tenen un reflex clar en el pla de la llengua. La representació lingüística per antonomàsia de la nació espanyola és l'espanyol, segons reivindicar la RAE en els inicis, la Real Acadèmia Espanyola, RAE, en els inicis de l'Espanya de la Constitució de 1978. Com a llengua nacional i llengua comuna, també com a llengua internacional, el castellà ha de tenir un predomini absolut en el territori de l'estat espanyol respecte de les altres llengües. Qualsevol menysteniment d'aquest predomini s'interpreta immediatament com un atemptat contra la democràcia, la llibertat, la unitat, el progrés i la cultura i avança la destrucció de la nació espanyola. Com a resum del que he dit, puc enunciar els següents punts. Per al nacionalisme espanyol, les comunitats catalanes, gallegues i basques mai podran conformar una nació o un poble amb els mateixos drets i competències que la nació espanyola. Les llengües diferents de la castellana tampoc podran mai aspirar a tenir les mateixes garanties i reconeixement que la llengua espanyola. La llengua espanyola garanteix i preserva la unitat de la nació espanyola. La llengua espanyola és l'única en la qual tots els ciutadans espanyols poden entendre's.
A continuació, parlaré breument de la reacció de l'espanyolisme lingüístic davant la promoció de les llengües pròpies. En primer lloc, l'ocupació d'àmbit d'ús fins ara exclusiu del castellà per part de les altres llengües de l'Estat es concep com un atac intolerable i sumament perniciós a la llengua espanyola. El que està en joc aquí no és la supervivència del castellà en les comunitats bilingües, sinó la seva supremacia absoluta i total en tots els àmbits d'aquests territoris. És important assenyalar que el nacionalisme espanyol i el nacionalisme lingüístic espanyol és molt anterior a l'època franquista i ha estat sempre molt unit a la intel·lectualitat, tal com podem apreciar en aquestes paraules del gran filòleg espanyol Ramon Menéndez Pidal, a propòsit del decret de 21 de novembre de 1902 que obliga a usar el castellà a las escuelas. El Estado, lejos de buscar la muerte del catalán, debe promover su estudio, aunque no el estudio empírico y elemental de la escuela, que es innecesario, y no se puede sumar al preciso de la lengua nacional, sino el estudio más profundo y científico de la universidad. Aquesta idea és present en el Manifest per la Llengua Comuna presentat a Madrid en 2008, com podem veure en el següent passatge d'aquest manifest. Todos los ciudadanos que lo deseen tienen derecho a ser educados en lengua castellana, sea cual fuera su lengua materna. Las lenguas oficiales, autonómicas, deben figurar en los planes de estudio de sus respectivas comunidades en diversos grados de oferta, pero nunca como lengua vehicular exclusiva. A Barcelona, el 14 d'abril de 1931, Lluís Companys, un dels dirigents d'Esquerra Republicana de Catalunya, va proclamar la República Federal Espanyola des del balcó de l'Ajuntament. Posteriorment, Francesc Macià va proclamar la República Catalana com a estat integrat de la Federació Ibèrica, mentre a Madrid anunciaven l'inici de la Segona República. A mitjan maig, Miguel de Unamuno va publicar 3 reveladors articles sota el títol genèric de La promesa d'Espanya. En el tercer va defensar la seva proposta d'organització territorial de l'Estat. Les idees essencials d'aquesta proposta les podem llegir en aquest article. Els següents paràgrafs en són un extracte. La bilingüidad oficial sería un disparate. Un disparate la obligatoriedad de la enseñanza de la vascuence en el País Vasco, en el que ya la mayoría habla español. Y aunque el catalán sea lengua de cultura, sería mantener una especie de esclavitud mental el mantener al campesino pirinaico catalán en el desconocimiento del español, lengua internacional. Y sería una pretensión absurda la de pretender que todo español no catalán que vaya a ejercer cargo público en Cataluña tuviera que servirse del idioma catalán, mejor o peor unificado, pues el catalán, como el vascuence, es un conglomerado de dialectos. De nou, en el manifest del 2008 tornem a trobar aquesta mateixa proposta. En las autonomías bilingües, cualquier ciudadano español tiene derecho a ser atendido institucionalmente en las 2 lenguas oficiales, lo cual implica que en los centros oficiales habrá siempre personal capacitado para ello. No que todo funcionario deba tener tal capacitación. Però les arrels d'aquesta ideologia es remunten encara més enrere, en el temps, i es relacionen amb la monarquia castellana. Enguany es compleixen 500 anys de la mort del gran humanista andalús Antonio de Nebrija, autor de la primera gramàtica castellana. És molt famós el pròleg d'aquesta gramàtica, en el qual Nebrija afirma que sempre la llengua va ser companya de l'imperi. Però la cita més interessant d'aquest pròleg apareix al final, on Nebrija es fa ressò de l'opinió del bisbe d'Àvila, que és la següent. Cuando en Salamanca di la muestra d'aquesta obra a vuestra real majestad y me preguntó que para qué podía aprovechar
el muy reverendo padre obispo de Ávila me arrebató la respuesta y respondiendo por mí, dijo que después que vuestra Alteza metiese debajo de su yugo muchos pueblos bárbaros y naciones de peregrinas lenguas, y con el vencimiento aquellos tenían necesidad de recibir las leyes que el vencedor pone al vencido y con ellas nuestra lengua, entonces, por esta mi arte, podrían venir en el conocimiento de ella. Y cierto así es que no solamente los enemigos de nuestra fe, que tienen ya necesidad de saber el lenguaje castellano, más los vizcaínos, navarros, franceses, italianos y todos los otros que tienen algún trato y conversación en España y necesidad de nuestra lengua, podrán la más aina saber por esta mi obra. Veurem a continuació una de les conseqüències pràctiques d'aquesta ideologia en el cas de Catalunya. Es tracta del comportament del poder judicial de l'estat espanyol davant l'educació a Catalunya caracteritzada pel programa d'immersió lingüística. En primer lloc, és molt important ressaltar el següent fet. El programa d'immersió lingüística va ser aprovat de manera democràtica pels representants legítims del poble català amb totes les garanties i procediments que exigeixen aquestes normatives als països europeus. Sobre la política educativa en les comunitats amb llengua pròpia, que consideren prioritari generalitzar la seva llengua en aquest àmbit, l'espanyolisme lingüístic és molt clar. Aquesta generalització perjudica l'alumne, perquè li força a utilitzar una llengua inferior a l'espanyola en tots els sentits, comunicatiu, cultural, polític, econòmic, professional. Per a l'espanyolisme lingüístic, només l'educació predominantment en llengua espanyola garanteix una educació de qualitat. Veiem una mostra del que he dit. Se diga lo que se diga, educar a un niño casi exclusivamente dentro de los moldes idiomáticos, de una lengua minoritaria, es prestarle un flaco servicio y desde luego no tiene nada de progresista. En una sociedad cada vez más compleja, en la que las distancias espaciales se acortan y desaparecen, o el grado de cualificación profesional está en razón directa de la posibilidad de llegar a más individuos, este tipo de formación de campanario es intrínsecamente reaccionaria. Va rebre un premi, aquest llibre, Premi Anagrama. Molt curiós. La idea que la suposada superioritat intrínseca d'una llengua es transmet directament a la qualitat de l'educació és totalment absurda. En qualsevol llengua del món es pot proporcionar una dolenta o una bona educació. Les suposades bondats o limitacions de les llengües no afecten de manera directa l'educació. Aquest argument falla d'arrel perquè els idiomes no són intrínsecament bons o dolents, millors o pitjors, superiors o inferiors. Si apliquéssim aquest criteri de manera estricta en tots els casos, i atès que el castellà peninsular és una varietat, a què jo parlo, és una varietat clarament minoritària en l'àmbit hispànic, perquè només un de cada 10 hispanoparlants usa aquesta varietat, caldria concloure que l'ensenyament del castellà a Espanya, basat en l'estàndard castellà centre-septentrional, és greument perjudicial i ofereix als alumnes una formació de campanar de caràcter retrògrad i reaccionari. De fet, bona part de la ciutadania espanyola ha patit durant moltes dècades i continua patint una mala educació monolingüista, en la qual l'espanyol és l'única llengua peninsular omnipresent en tots els cicles, des de pàrvuls fins a la universitat, i en la qual les altres llengües peninsulars apareixen com a meres anotacions al marge, si és que apareixen. És una educació dirigida explícitament per la negació del reconeixement del caràcter plurilingüe de l'estat espanyol, per l'exaltació de l'espanyol, llengua nacional, i pel menyspreu o marginació de les altres llengües. Els apòstols de l'espanyolisme lingüístic diran
que això està molt bé, perquè l'espanyol és una llengua intrínsecament millor que les altres i, per tant, l'educació s'ha d'adequar a aquest fet. Però resulta que aquest suposat fet és fals. I, per tant, que si l'educació es basa en aquest supòsit fals, llavors és necessàriament una mala educació. Parlaré breument ara sobre la reacció de l'espanyolisme lingüístic davant el model educatiu català. L'espanyolisme lingüístic, a través de les institucions i d'accions judicials, ha intentat per tots els mitjans disponibles eliminar o modificar substancialment aquesta política lingüística democràticament, subratllo, democràticament adoptada pel poble català. Un dels resultats més recents d'aquesta actitud impositiva i antidemocràtica contra el model educatiu català és la sentència que estableix que s'ha d'usar un 25% del castellà a les aules catalanes. Un dels arguments jurídics de la sentència està en l'equilibri entre el castellà i el català en l'educació, com a llengües cooficials, la qual cosa augura pròximes sentències que exigeixin un 50% del castellà a les aules catalanes. L'objectiu final de la injustícia espanyolista és clar. Cal revertir la situació i aconseguir que el percentatge de castellà sigui del 75% a les aules catalanes, a fi de mantenir i potenciar la subordinació del català al castellà en l'àmbit educatiu. Quan es descriu una situació de contacte de llengües en la qual una llengua domina sobre l'altra, com és el cas del bilingüisme hegemònic a Catalunya, és necessari distingir entre el domini social i el domini individual o competencial. Domini és domini social, una llengua és dominant socialment sobre una altra. Per exemple, el cas del castellà enfront del gallec, basc o català. I el domini competencial o individual, quan hi ha bilingüisme, una llengua sol dominar competencialment sobre una altra. El domini gramatical del basc, del gallec o del català és, en general, menor que el del castellà en una part molt important de la població. El bilingüisme a Catalunya ha estat sempre de naturalesa hegemònica. El castellà ha anat exercint un domini social sobre el català, la qual cosa ha ocasionat una progressiva regressió del català tant en el camp social com en el de la competència individual en la llengua pròpia de Catalunya. En aquest sentit, s'han creat a Espanya dos tipus de comunitats, les monolingües en la llengua dominant i el castellà, i les bilingües en el cas del basc, gallec o català. I ambdues es consideren naturals. Però aquesta consideració és clarament ideològica, tal com afirmen Boix i Vila. Cal no oblidar que els diversos poders espanyols i francesos han insistit ad nauseam que catalans, valencians, balears són naturalment bilingües, com a via per legitimar la imposició del castellà i el francès i la repressió del català. I que aquests mateixos estaments han volgut confondre el que són unes competències o uns usos lingüístics amb el que és una identitat ètnica nacional, donant a entendre que pel fet de saber castellà o francès, els catalanoparlants havien de sentir-se espanyols o francesos. Però l'única situació admissible per al nacionalisme lingüístic espanyol és precisament el bilingüisme hegemònic, tal com s'enuncia explícitament en aquest estudi de diversos catedràtics d'economia sobre el valor econòmic de l'espanyol. El valor econòmic de l'espanyol. Aquest llibre no té res a veure amb Boix i Xavier Vila. Res a veure. És un error. La única vía admisible de gestión del desafío es la promoción de un equilibrado bilingüismo. Molt bé. Estic acabant. Que permita mantener el vigor de las lenguas vernáculas al tiempo que potencia el dominio suficiente de la lengua común. Un equilibrio, por tanto, entre lengua como factor de identidad y lengua como herramienta de comunicación.
En aquest cas es denomina bilingüisme equilibrat, el que és en realitat un bilingüisme hegemònic, en el qual una de les llengües, el castellà, és la que serveix realment per comunicar-se, i l'altra, el català, només com a mera senya d'identitat. A més, l'espanyolisme lingüístic considera que solament és admissible una situació en la qual estigui reforçat el domini individual de la llengua hegemònica, en detriment del de la llengua dominada, com podem veure en aquest altre paràgraf. Se incurrirá en un grave error con efectos socialmente regresivos si se pierden competencias en el uso del español, lengua de comunicación internacional, Unamuno y Menéndez Pidal Dixit, como consecuencia de promover otras lenguas de alcance más reducido. La promoción de estas minoritarias a escala de toda la comunidad hispanohablante no ha de redundar en un peor dominio de la lengua mayoritaria o común, en algunos casos, que aporta tantas posibilidades a una economía y a una sociedad globales. La comunidad real de idiomas sustentada en el español nunca debe menoscabarse al auspiciar otras lenguas vernáculas, sean hispanas o amerindias. Conclusions, ràpidament. Existeix en l'actualitat una ideologia espanyolista de caràcter nacionalista excloent. Per aquesta ideologia, la promoció i potenciació de les llengües diferents del castellà en l'estat espanyol suposa un desafiament intolerable i extremadament perniciós per al domini absolut del castellà en tots els àmbits de tots els territoris de l'estat espanyol. L'espanyolisme lingüístic no pot permetre que llengües diferents del castellà arribin a ser dominants en àmbits en els quals abans dominava el castellà, per exemple l'educació, i utilitza mitjans institucionals, jurídics i polítics per impedir la promoció real i desenvolupament de les llengües diferents del castellà. En la mesura en la qual les comunitats lingüístiques dominades, gallega, basca, catalana, continuen reclamant el dret al fet que les seves llengües ocupin el lloc que es correspon en una societat moderna i democràtica, continuaran sorgint conflictes davant un espanyolisme que no està disposat a cedir un àpex del seu poder lingüístic. Moltes gràcies per la seva atenció.